també tenia una porxada, però aquesta es va enderrocar quan l'església es va ampliar i això era en el segle XX. El campanar que podeu veure ara, que fa 42 metres d'alçada, es va començar a construir l'any 1793 i es va allargar tots els primers anys del segle XX. I ara, sisplau, si voleu passar dins de l'església, que és casa meva i la casa de tots vosaltres, us ho agrairé. Sisplau. Tranquils. Segons diuen els entesos i reconeixen, és molt gran. L'arxiu d'aquí és comparable a l'arxiu que pugui haver-hi al monestir de Montserrat o a la catedral de Barcelona. És el que fa a música barroca dels tres més importants. Dir quin és el més important seria difícil, però sí que podríem dir que els tres estan en línia en quant a vàlua. En aquest arxiu hi ha peces des del XVII, del segle XVII, el XVIII i fins al XIX, fins a tocar de primers del segle XX, dels compositors més importants de casa nostra i de fora de casa. Fins ara us he parlat en temps passat, perquè l'Església, com totes les coses, tenen els seus moments foscos. El 23 de juliol de l'any 1936 varen arribar 2 camions carregats de forasters, vingueren i cremaren l'església. Sortiu, sisplau, us cremaran a tots. Sisplau, sortiu, abans no es creguin. Preste!
que va ser projectada per l'arquitecte Emili Cabanyes l'any 1903. En aquells temps, les escoles tenien classes separades. Per baixar al pati hi havia dues escales diferents pels nens i les nenes i mai es trobaven a l'hora del pati, doncs tenien horaris diferents. Segurament molts dels que avui esteu aquí hi heu estudiat. El Estado repartia en aquella època una miqueta de llet a l'hora del recreu. A l'any 1974 es va traslladar a l'actual Escola de la Misericòrdia i actualment hi ha els serveis tècnics de l'Ajuntament i Ràdio Canet. Ens traslladarem a aquella època i podrem gaudir l'alegria de la sortida dels nens a l'escola i un tastet de llet fresca com la d'aquells anys. Vaig a l'escola! Qui vulgui aquí darrere, hi ha un got de llet i la podeu tastar. Posem en un de llet. Habitants de Canet, humil rodavies. Jo sóc Alfredus. Jo sóc Rafaelus. Que habitàvem a la vila romana de Canet, al mas de Can Bigues. Ara escoltareu un breu relat sobre la història romana de la vila de Canet. Mentrestant, nosaltres degustarem els fruits de la nostra terra. I ens dedicarem a fer el que més agradava en aquella època. Els romans consumien verdura i peix en molta quantitat. També empraven moltes espècies. Les més comunes eren el pebre, el comí, la farigola, el caliandre, la ginebra, el sèsam, el ruda, el cèsili, i amb elles feien salses. Als romans els agradaven els productes de l'horta i menjaven molta fruita, donat que tenien arbres fruiters. A Canet, aquí mateix, dalt d'altura de Can Bigues, s'alçava una vila romana d'explotació agrícola. Aquí baramaven i feien el seu vi que enviaven a Roma o allà on visquessin de la metròpoli, en àmfores. I aquesta explotació va ser especialment productiva perquè fabricava els seus propis recipients en una bòbila a la mateixa vila. Prova d'això, la troballa de 1983 a l'actual plaça dels Americanos, on van aparèixer centenars de fragments ceràmics que responien a un abocador d'àmfores cremades i trencades. D'altra banda, és força conegut el fet que un gran vaixell de càrrega va volcar i enfonsar-se en aigües de Canet i durant força temps, quan hi havia tempesta, la mar escopia àmfores, que vés a saber on són. El que sí que sabem és que algú ho sabia, ja que fa molts anys, algunes persones varen poder veure en terra el llast d'una àncora de plom argentífer de dimensions considerables, i n'hi havia més d'una. Als anys 70, fent obres al carrer de Sant Jaume, també es va trobar més terrissa. A la plaça de l'Església es van trobar restes d'una via romana i recentment, l'any 2007, foren descobertes restes d'un mur al llarg de la paret de l'Odeon que es correspondria a una part de la vila. Canet estava ben comunicat. On avui hi ha la carretera, hi havia la via de la costa, en contraposició a la via Augusta, que passava per sobre de l'actual castell de Santa Florentina i era més important. La que ens ocupa, tot i ser petita, arribava a Mataró i va ser l'embrió dels camins rals d'aquesta part del Maresme. Que se'n deixi cavallera, vinga cap a dins, és perquè se li ha fugit. Això que té pretensions, porta el vestit molt ben. Allò, perquè ja hi ha cantarà. Aixecant
llegir s'ensucarraven i feia aquella pudor tan característica. El barri dels gitanos seria la part de Canet de la banda d'Arenys, que antigament havia estat el barri dels mariners. Aquesta zona rep aquest nom perquè s'hi concentrava gran quantitat de gitanos que havien vingut a Canet a treballar a les drassanes. I per acabar, els abells. El nom diuen que ve de la tradició de l'apicultura, és a dir, del treball d'obtenció de la mel de les abelles. Una feina. Un any, el barri dels gitanos va organitzar una corrida de toros, anunciant a bombo i platillo. Però al final, el brau no va passar d'una vedella espantada i el torero havia de ser un estudiant de l'escola que va acabar per no aparèixer. L'expectació que va aconseguir el fet va fer que els abells construïssin uns gegants.